Mireu, som una colla d'actors i actrius catalans que volem fer una pel·lícula, Trencant cadenes. Per què no ens ajudes a fer realitat aquesta història imaginària basada en uns fets molt reals? Es una película que habla del sentimiento catalán y de todo el proceso que se está viviendo hoy día en Cataluña. És la pel·lícula que explicarà el procés al món sencer. Una pel·lícula per la independència. Moltíssima gent amb moltes ganes de tirar endavant un projecte realment nacional i de país. Avui, més que mai, la suma de petites accions es converteixen en grans passos. Perquè hem d'ajudar a tot aquest procés que està passant al nostre país i també, que falta li fa, al cinema català. I necessitem que ens impliquem tots, sobretot els joves, que ara mateix som els que ens hi juguem més i els que podem canviar les coses. És una pel·lícula feta aquí i que quedarà bé. T'esperem. Val la pena. Participa-hi. Esperem la teva ajuda. Trencant cadenes. Participa. Col·labori, participi. Participeu i la farem grossa. Participa-hi. Junts ho podem fer possible. Recorda, trencant cadenes. Gràcies.